La festa fallera també té llums i ombres. Les ombres és el comportament a voltes de les persones que utilitzen els coets, la pólvora, que és peça clau en la festa fallera. Ens hem traslladat fins a Alberic perquè el cos de policia local de la població ha estat impartint algunes xerrades o cursos als col·legis de la població per tal de donar als xiquets un bonús dels coets. Ens acompanya Fernando Criado, ell és agent de la policia local d'Alberic. Bon dia. Bon dia. Per què esta mesura de fer aquestes xerrades sobre l'ús dels coets, sobretot als xiquets? Sí, són unes xerrades que s'han fet a 3 anys i, per tant, enguany, després de 2 anys, han tingut que tornar a les xerrades dels coets, del bonus dels coets. Aleshores, quines són aquests punts bàsics de l'ús dels coets que s'ha donat als xiquets? Sí, són unes normes de seguretat bàsiques, primer sobretot per a que als xiquets no li passi res en quant a l'ús de coets i també per a que no puguen fer mal a altres coses com a cotxes, contenidors, no cremar cap lloc en els parques. Per a fer suport d'aquestes mesures o el que hi ha que tindre en compte, no? Crec que heu fet també un tríptic, no? Sí. Que reflexa aquestes mesures. Sí, hem realitzat un tríptic informatiu que el tenen a l'abast tots els ciutadans, en el que figura les edats mínimes que n'hi ha, les categories, on utilitzar. N'hi ha 10 normes bàsiques en les quals pues, fica no encendre la mà, encendre una metxa, no tirar prop dels animals, de les persones, lo bàsic per a que no puga passar res. Sí, perquè tenint en compte que estem vivint una festa tan popular i en la que la pólvora sí que és peça clau, com hem dit, hi ha que ser molt responsable i també solidari, no? Sí, sobretot, n'hi ha que ser solidari en la gent que passa, que no li agrada la pólvora, i tindré pues, coneixement a l'hora de llançar els coets. Fins al moment, com està sent el comportament de la ciutadania amb els coets, sobretot, que és el tema que ens ocupa? De moment estan sent bé, estan comportant-se i no n'hi ha de moment res greu que hagi pogut ocorrir. Doncs en això ens quedem amb la precaució i un comportament cívic, no? Sí, moltes gràcies. Doncs ja ho han escoltat. Des del cos de la policia local d'Alberic recomanen un bonus dels coets, respecte i sobretot comportament cívic.